Bé, aquesta exposició, que és Goula, projecte d'art, joc i memòria, hi podreu veure tot un procés que ha durat més de 10 anys, on hi han intervingut més de 300 persones, amb projectes col·laboratius i participatius. També tenim peces que hem fet entre els dos, i tota aquesta munió de peces artístiques relaten tot una recerca que hem fet a partir d'uns elements de peces Goula, de la fàbrica Goula, que va tancar l'any 96 aquí a Vic, i que durant aquests anys hem estat produint peces artístiques contemplant, per una banda, el seu ús original, real, de joc, però fent una espècie de traducció a l'objecte artístic, implicant també doncs, idees i reflexions que ens preocupen, com pot ser el gènere, com pot ser el medi ambient, com pot ser els colors, com pot ser altres qüestions, la literatura o el llenguatge. Nosaltres hem intentat implicar i donar sentit a totes les peces des d'un enfocament amb una consistència concreta, no? I volem donar les gràcies a totes les persones juganeres que han col·laborat i participat amb nosaltres. Us invitem a l'exposició i esperem que gaudiu d'ella.